entre uns 6 i 12 mesos haurem d'estar atents a què passa a la ciutat, i això vol dir doncs, ser tan proactius com també tenir les antenes, diguéssim, des dels serveis municipals, des dels serveis també dels consorcis, de què és el que passa, si hi ha canvis, si hi ha en col·lectius especialment vulnerables, com poden ser infants, joves, algunes comunitats que es poden veure especialment sensibilitzades en aquesta situació, o persones grans, doncs veure, no, de manera també proactiva què és el que passa. En segon lloc, donar doncs també i treballar tota la part educativa, i amb això també present al Consorci d'Educació i a l'Institut Municipal d'Educació. Ja s'estan treballant els primers recursos pedagògics també en els espais web, tant del Consorci com de l'IMEP, també per poder parlar de què és el que ha passat a Barcelona, no? en el camp educatiu, doncs recursos que poden ajudar també, evidentment, a mestres i professorat, doncs per poder-ne parlar.